El govern reclama a l'Estat que posi en marxa la Comissió Mixta d'Economia i Hisenda entre el Ministeri i les Balears per negociar el règim especial de les illes i les inversions estatutàries. El portaveu de l'executiu creu que seria convenient que abans es reunissin el president del govern central, Mariano Rajoy, i la presidenta del govern, Francina Armengol, tal com s'ha sol·licitat des de la comunitat autònoma. Estem a l'espera, sabem que els temps no els marca amb nosaltres, els marca malauradament en aquest cas, ens marcarà el govern d'Espanya, nosaltres hem tirat la pilota a la seva teulada, esperam en aquest cas la seva resposta. L'executiu ha acordat iniciar el reingrés a l'Institut Ramon Llull, del qual va sortir la legislatura passada, i que s'hi sumin els consells insulars i els ajuntaments de les illes. També s'ha aprovat congelar les taxes universitàries pel curs que ve. A més, s'inicia la revisió i la derogació del decret de currículum de la LOMCE. Per una part modificarem aquests currículums, però per altra banda estan treballant perquè no hi hagi cap professor dels centres de primària, dels centres públics o dels centres concertats que pugui tenir problemes per quedar en un sistema escolar. El govern destinarà 4,6 milions d'euros a finançar la renda mínima d'inserció a Mallorca. El portaveu ha explicat que la intenció de l'executiu és implantar la renda mínima garantida més àmplia que l'actual, de manera progressiva, any rere any, segons el pressupost disponible a partir de l'any que ve.